Molt bona tarda. Són 6:45 i comencem el torn de tarda d'avui divendres 10 de juny des de Sallent. Som a l'interior de la casa Torres Amat. Concretament, estem a la zona que pertanyia a la fàbrica i aquest és un dels nous indrets que es podrà visitar a partir d'aquest estiu al municipi de Sallent. Clàudia Dinarès, molt bona tarda. És divendres, toca començar plans de cap de setmana i també de cara a estiu, i els que vinguin al Bages i vinguin fins a Sallent, aquest estiu podran visitar aquest espai que de seguida t'ensenyem. Molt bona tarda, Laia Sararols. Molt bona tarda a tothom. Ja veuen, avui arrenquem el programa des de Sallent. De fet, ahir hi vam ser veient els veïns i veïnes i les entitats del poble com es preparen per donar pas a les enramades 2022. Avui hi serem, però, per descobrir un nou espai turístic al municipi. És la Casa Museu Torres Amat. Hi serem de seguida. Serà un programa que ens portarà al Bages, però també al Berguedà, a l'Anoia i a Osona. Avui molt pendents de com ha arrencat fa només uns minuts el Cabró Rock, un festival que entre avui i demà es desplegarà a la ciutat de Vic i que comptarà, entre d'altres, amb grups com Manel, les Oques Grasses o els Catarres. Els deixem amb un breu resum del que ens espera avui al programa i de seguida comencem. Vertical més exigent de tot l'estat espanyol. Seran 2.180 esglaons els que hauran de pujar els participants d'aquesta prova organitzada per Bombers de la Generalitat i l'obra social Sant Joan de Déu. D'aquí uns minuts parlem amb un dels seus organitzadors, el David, perquè ens n'expliqui més detalls. Serà en directe, com sempre, al Torn de Terra. Ja ha començat aquesta segona edició del Cabró Rock i en uns minuts hi estarem en directe al Torn de Tarda per parlar-ne amb els organitzadors i amb alguns dels protagonistes. Ho dèiem fa un moment, Sallent estrena un nou espai turístic al municipi. Estem parlant de l'antic espai fabril de la Casa Museu Torres Amat. Un espai que de seguida visitarem i que d'alguna manera vol explicar, vol donar la importància que sempre ha tingut el municipi al tèxtil. Allà hi tenim en directe la Laia Sararols. Laia, molt bona tarda. Explica'ns exactament què hi podem trobar en aquest antic espai fabril. Bona tarda de nou, Clàudia. Doncs hi podem trobar, com bé deies, un espai que ens recorda aquest passat febril que té la vila de Sallent, a la comarca del Bages. Som en una d'aquestes plantes rehabilitades des de fa poc i el que volem fer primer de tot és saber qui era la família Torres Amat i per això ens acompanya la Meritxell Lladó. Meritxell, bona tarda. Hola, bona tarda. Expliquem qui eren els Torres Amat. Bé, els Torres Amat eren els propietaris d'aquest conjunt arquitectònic de grans dimensions format per una banda, pel que seria la casa pairal, una casa pairal ampliada, per tant podríem dir que té el seu origen realment al segle XIX, que és quan es forma el matrimoni de Torres i Amat amb 12 fills. Per tant, la casa es va ampliar. En tot cas, el conjunt està format per això, d'una planta noble, una planta residencial, més dues fàbriques ja construïdes al segle XIX, tancant tot un conjunt al voltant d'un pati. La planta noble, als anys 80, es va transformar en casa-museu, ja que una cosa que cal destacar és que un dels membres principals i més importants, més destacats de la família Torres Amat va ser el bisbe Fèlix Torres i Amat, conegut, entre d'altres coses, per ser el primer traductor de la Bíblia al castellà i un precursor de la Renaixença. A part d'això, doncs, ara, normalment, per tant, aquestes visites ja es feien, ara s'ha restaurat un espai, com bé dèieu, que és el primer espai industrial que construeix la família, el 1816. Per tant, estem parlant d'un espai industrial primitiu que, a més, podríem dir que va ser l'escenari d'una de les fites de la industrialització a Catalunya, que és la instal·lació del primer teler mecànic. Per tant, podríem dir que la família Torres Amat doncs, és una família doncs, que per Sallent, doncs, evidentment, és important i ens ha deixat una herència patrimonial important culturalment i industrial. Meritxell, som ara a la part de la fàbrica i, de fet, els nostres espectadors des de casa estan veient imatges d'algunes de les zones que, per la manca de cobertura, no podem visitar. I també ens acompanya és la Neus Solar, regidora de Turisme. Neus, bona tarda. Molt bona tarda. Aquesta és una part nova que inaugura Sallent i una aposta per poder-la visitar per tots aquells que vinguin al municipi. Correcte. El 2016 es van començar les obres de rehabilitació d'aquest espai a través d'un FEDER, que el va, diguem, encapçalar també el Consell Comarcal.
I aleshores el 21 ja es van finalitzar aquestes obres i llavors van començar doncs, la immobilització d'aquesta planta on estem ara. Han anat durant aquests anys diverses fases, tant de la rehabilitació com ara la museïtzació. Enguany, bueno, ara d'aquí pocs mesos, llavors començarem el que és la rehabilitació del pati, que al pati doncs, també després li voldrem donar uns usos una miqueta més socials i que realment doncs, la gent del poble doncs, pugui tornar a aprofitar la Casa Torres dia a dia. Estem parlant d'una casa situada al vell mig de la vila de Sallent i que, per tant, hi ha molta activitat al voltant i la voluntat és que n'hi segueixi havent. Correcte, sí. Les visites, diguem, guiades sempre se n'havien fet. Durant aquests dos anys, diguem, entre la pandèmia i les obres, no es van aturar. I aquest mes de maig ja vam fer la inauguració de tot el complexe i aleshores ja hem començat a fer les visites. Les visites guiades dels caps de setmana i també les visites escolars. Per tant, aquí volem tornar-ho doncs, a dinamitzar. A l'estar tan a prop del poble, doncs, volem aprofitar també aquest espai interior del pati doncs per fer després doncs, petits concerts, per fer exposicions, lectures de llibre, per fer una miqueta diguem, més dinàmic del dia a dia que es pugui utilitzar en tot moment. Segur que serà un pol d'atracció cultural. En aquestes visites que ens esmentaves, ara hi afegiu aquesta part de la indústria tèxtil, però la visita en aquesta casa, la Casa Torres Amat, es pot combinar amb altres espais de Sallent. Fins ara, diguem, només es podia visitar la part noble, que havien fet també visites teatralitzades i també s'havien fet regularment cada primer dissabte de mes. Ara, en aquests moments, llavors sí que aquesta visita la farem doncs, un cop al mes, tot i que ara aquest mes de juliol, ja que clar, les temperatures també apreten, doncs farem una combinada que serà amb el castell, amb el Cogulló, perdoneu, i la Casa Torres. Però clar, la Casa Torres podem visitar les dues parts, la noble i llavors la nova planta, bueno, tot aquest espai, diguem, fabril. Neus Solà, regidora de Turisme de l'Ajuntament de Sallent. Seguirem molt atents a aquesta agenda de visites i activitat cultural a Sallent. I, Clàudia, prenem nota de noves accions que s'inauguren a la comarca i que podrem visitar de cara als propers mesos. Laia Cerarols, en directe des de la casa Museu Torres Amat de Sallent. Que vagi molt bé. Nosaltres el que fem ara és marxar del Bages i anar cap a Osona perquè demà dissabte el Poliesportiu de Seva acollirà un concert benèfic pels refugiats i refugiades i per les víctimes de la guerra d'Ucraïna. Estem parlant d'una proposta que organitzen l'Ajuntament de Seva i també l'ONG Osona amb els nens. Per parlar-ne, qui saludem ara i en directe és en Pep Pujol, portaveu de l'entitat. Pep, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda, bona tarda. Tot a punt, Pep? Gràcies. Tot a punt, sí, esperant que demà faci bo i que, bueno, que vingui força gent. Mm-hmm. Explica'ns... Pep, explica'ns quin és l'objectiu d'aquest concert benèfic. Bàsicament és recollir diners per tot el que és tota la campanya que s'ha fet de Osona amb Ucraïna dels refugiats que han anat arribant aquí a Osona durant bueno, doncs aquests més de 100 dies ja que portem de guerra. Mm-hmm. Llavors és continuar recollint diners i una mica tot anar mantenint una mica l'esperit de l'acollida que s'ha fet i de la borsa d'habitatges que hi han participat moltes famílies d'aquí a Osona i que, bueno, que ha servit per donar acollida a un munt de refugiats mm-hmm. més enllà de 250 durant tots aquests dies. Ara et volia demanar precisament, Pep, la xifra aquesta de quantes persones d'Ucraïna hi ha actualment a la comarca d'Osona. Ens deies unes 250. No. Ara actualment ja no. Molts, uns quants. Vam arribar a una xifra més alta, uh-huh. al voltant dels 300, i n'han marxat, jo diria que al voltant d'una quarta part tenim comptabilitzada dels que nosaltres teníem registrats. Han tornat cap a Ucraïna, a la pel·latura dels bombardejos de Kiev. Ha canviat molt la situació de gent que arribava, de gent que no, ja es va frenar molt, i molts s'han atrevit a tornar. I altres el que han fet ha estat tornar una mica, si més no, a Polònia, i així poder-se trobar més amb la frontera i entren i surten. Per tant, hi ha hagut un vaivé de persones. Sí. Teniu calculat en aquests moments quantes persones que han fugit d'Ucraïna hi ha a la comarca? En aquests moments, de nosaltres, dels que et coneixem nosaltres, estem al voltant d'uns 230, 220, 230. Mm-hmm. Pep, demà hi haurà aquest concert i podrem veure els The Beating Souls i els Mas Gospel. Què ens espera? Bueno, pues, música gospel. Jo no els he vist mai, en seré sincer. No els he vist mai en directe i, bueno, d'aquelles coses que t'agraden, però no, mira, no hem tingut l'oportunitat de veure'ls en directe. Confiem que hi hagi una bona acollida i hi hagi força gent allà per
per fer una mica més de calaix i de bossa i poder continuar ajudant a la gent que ja està aquí. Pep, molt ràpidament, recorda'ns a quina hora, on hem de ser i on podem trobar l'entrada. El poliesportiu de Ceba, 7:45. Llavors, suposo que serà una mica abans ja que la gent hi sigui. I llestos. Doncs va. Les entrades estan tot a punt. Pep, convidem a tothom qui ens estigui veient que vingui demà a Ceba i que col·labori amb l'entitat Osona amb els nens. Pep, ho deixem perquè no tenim temps per més. Que vagi bé, gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Adéu-siau. Doncs bé, nosaltres el que fem ara és marxar d'Osona i anar directes cap al que seria el cor de la Catalunya Central, perquè demà dissabte a Montserrat s'hi farà la quarta edició de la Vertical. Montserrat, segurament recordaran que fa unes setmanes hi vam ser a la presentació, vam parlar amb la Núria Piques. Avui qui tenim és a la nostra companya, la Mireia Guilella. Mireia, molt bona tarda, em sembla que ja has començat a pujar aquests esglaons de Montserrat. Explica'ns com van els preparatius i com es preveu aquesta quarta edició, segurament marcada per les altes temperatures. Molt bona tarda, Clàudia. Sí, ara feia veure que pujava 4 esglaons, com pots veure. No els faré pas tots, però estava fent un intent. I sí, farà molta calor en aquesta jornada, però bé, els participants, la majoria d'ells, ja l'han fet més d'un cop, així que ja estan acostumats. Potser qui més ho patirà seran els bombers, la categoria de bombers, que sí que aniran amb tota la vestimenta. En tot cas, sapigueu que s'estarà retransmetent en directe per la xarxa de televisions locals demà, a partir de les 9, i amb cares conegudes. Anem a parlar d'aquesta prova amb el David i amb l'Arnau. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. En què consisteix aquesta prova, les característiques, David, més allò important? Doncs bàsicament és pujar 2.180 esglaons dels dos funiculars de Montserrat, del de Santa Cova i el de Sant Joan. Que es diu de seguida, són uns quants, eh? Són uns quants, sí, sí. Si ho comparem amb altres curses, perquè ens fem una idea, la Torre Eiffel, que també fan una cursa similar, són 1.700 esglaons. Una cursa vertical que és de les més importants de l'estat espanyol, també d'Europa i fins i tot del món. Sí, per les seves característiques, amb nombre d'esglaons, és la primera que hi ha aquí a l'estat espanyol, la cinquena que hi ha doncs, a Europa, i una, sobretot per les característiques que té. No? Moltes d'aquestes són per edificis i aquesta és a l'aire lliure. No? Té unes característiques que la fan molt especial. També hi haurà diferents modalitats, 4 en concret, si ens les pots explicar una mica. Sí, hi ha la Open, que és la general, no? Per qualsevol tipus d'esportista. Hi ha la que és la de bombers, és per bombers professionals i voluntaris amb tota l'equipació de bombers, que pesa al voltant d'uns 20 quilos. Després hi ha una modalitat que som un equip, no? Que és ser supersolidari, que tenen l'objectiu d'aconseguir 500 euros i participen dos corredors en nom d'aquest equip. No? Està pensat per empreses, associacions o inclús particulars que volen aconseguir aquest repte. I després l'última categoria és la inclusiva, no? Per persones amb algun tipus de discapacitat. Una cursa completament solidària i és que els beneficis que se'n recapten, tant a la cursa com a activitats vinculades, van destinats tots a programes que, com són aquests programes? Són per ajuda a investigació en malalties de la infància? Sí, tot aquest projecte està dintre el paraigua de Bombers amb Causa i tots els beneficis doncs, és això, per la recerca de malalties infantils, que és una beca de Bombers amb Causa de l'Hospital Materno-Infantil de Sant Joan de Déu de les Plugues i amb programes d'atenció a la infància d'altres centres de Sant Joan de Déu també. Gràcies, David. Parlem també de com neix la Vertical, aquesta idea de que com se us acut un bon dia de fer una cursa aquí. Això, Arnau, ens ho pots explicar tu molt bé. Doncs mira, si enfoqueu més amunt, el 2016 el David i jo baixàvem per aquí, estàvem fent doncs, un exercici de bombers, de comprovació de possibles riscos que podien haver-hi a Montserrat, i un era aquest. I baixant, doncs, com ja vam iniciar el 2011 el calendari Bombers en Causa, que forma part de la Vertical Montserrat, forma part dins d'aquest paraigua de Bombers en Causa, doncs vam pensar en fer una cursa solidària. I bueno, doncs aquí estem avui. Si veu dir, va, aquestes escales que estem baixant, per què no les fem pujant, no? Exacte, bueno, la idea és pujar 2.180 graons. O sigui que ara estem amb una de les terceres parts de la vertical, de la cursa, és a dir que, bueno, qui vulgui venir a participar, doncs benvingut sigui. Ens deies que aquesta és una de les iniciatives dins de Bombers amb Causa, que és un projecte que com neix? A partir de les experiències personals vostres, també. Sí, va ser arrel d'una germana que tenia jo, que va morir de càncer i s'estava tractant a l'Hospital de Sant Joan de Déu el 2010. Jo estava fent el curs bàsic de bombers i vaig decidir proposar a bombers
fer un calendari solidari amb infants i que tots els diners recaptats anés a favor de l'obra social i la investigació de l'hospital. I així és com aneu fent créixer tot això, iniciativa rere iniciativa? Sí, sí, a partir del calendari doncs, vam estar fent el projecte anualment, encara el fem, i una de les següents iniciatives doncs, va ser la Vertical Montserrat, que bueno, diria que el 2017 o 2018 vam iniciar la primera edició. La Vertical Montserrat també forma part del circuit Tower Running Tour, si no m'equivoco, oi? Que de què va aquest circuit? Bueno, és un circuit a nivell mundial i aquest any també és el primer any que s'ha fet un circuit a nivell espanyol i també forma part d'aquest circuit espanyol de curses de Tower Running. Déu-n'hi-do. Doncs molta sort amb la cursa, que vagi molt i molt bé. Ens hi veurem demà. Sí. I els espectadors poden trobar més informació a www.verticalmontserrat.org. Ja ho heu sentit, Clàudia, demà estarem retransmetent en directe aquesta cursa a la Vertical Montserrat des de les 9 del matí, amb cares conegudes, amb la Laia Cerarols, amb mi mateixa, amb el Sergi Lladó, així que no us ho perdeu. Quin equipàs, eh? Tothom demà a les 9 del matí enganxat a la xarxa de televisions locals seguint aquesta quarta edició de la Vertical Montserrat. Mireia Aguilella en directe des de Montserrat, que vagi bé. Nosaltres el que fem ara és anar fins al Berguedà perquè avui els volem parlar de la Carme Cirera. És una veïna de Vilada que va morir fa uns mesos però que va deixar una important tantíssima petjada al poble on va viure tota la seva vida. A moda d'homenatge, els veïns i veïnes del poble han explicat als nostres companys de la televisió del Berguedà qui era la Carme. Per l'Ajuntament de Vilada, la Carme ha sigut una persona fonamental en aquest poble. Com s'ha dit aquí en els parlaments, era una persona que sempre estava present a totes les activitats, a tota la vida social, lúdica, política del poble. Durant molts i molts anys, va ser alcaldessa durant 10 anys i una infinitat més com a regidora del municipi. I la veritat és que la seva pèrdua ha sigut un gran buit per tot el poble. Era una persona que es feia estimar, molt estimada per tots, sí. També. Bueno, sí, empàtica, molt amiga, sí, molta empatia. Generosa. Una persona que poder no tenia massa vida pròpia, no es va casar mai. Al final es va morir els seus pares, va quedar sola. Vull dir, ella havia sigut sempre molt independent. I, bueno, estava disponible sempre, sempre tenia disponibilitat per tot, cosa que a vegades no tenim nosaltres si tenim fills i coses d'aquestes, però, bueno, només li havies de dir per qualsevol cosa, no per coses del poble, sinó per coses particulars o pel que sigui. Si havies d'anar un dia a Barcelona, ella sempre posava el cotxe, si un dia havies d'anar a un altre lloc, ella sempre estava a punt, sempre. Sí, compartia moltes estones seves. Sí, a part de tot el que és del grup de la Teia i tot, era, per nosaltres era una família, per mi era una germana. Durant, poc després de la seva mort, vam estar reflexionant i pensant quins actes d'homenatge se li podien fer i van sorgir diferents idees, diferents espais en els que creiem que honoríficament es podia posar el nom de la Carme, però creiem que aquest local ha sigut doncs, el lloc on el grup cultural La Teia, del que ella va ser fundadora, ha estat una part fonamental de la història del municipi. Aquí s'hi fan totes les representacions teatrals, s'hi fan la cavalcada de Reis i moltes altres activitats. Llavors, creiem que quan pensàvem en la Carme, una de les primeres imatges que ens venien al cap era aquest local i era veure-la ella doncs, en esperit quan hi havia la cavalcada de Reis. I bàsicament doncs, creiem que això és un homenatge just i emotiu i que lliga la vessant cultural i política de la Carme. Ella era una persona que li estimava molt la natura, la terra i d'alguna manera doncs, les arrels doncs, de la Carme quedaran aquí i hem volgut simbolitzar en aquest sentit doncs, bueno, allò que diem a vegades quan mor algun company o company o companya que la terra li sigui lleu i bueno, representa doncs, això
aquest cirerer, doncs, que el Joan i algun altre company i companya, el Jesús Solanelles possiblement també, de Borredà, doncs, i algun altre company o companya, doncs, aniran regant, aniran mantenint, i simbolitza, doncs, això, aquesta manera de ser que tenia la Carme, doncs, d'arrelar aquí, a Vilada, però de que el seu fruit i la seva manera de ser s'encomani i sigui el que predomini en aquesta societat. Te n'adones de lo important que eren gent, la gent com era la Carme, gent que estava sempre al capdavant, hi hagués qui hi hagués a l'Ajuntament, al govern, i això doncs demostra el que hem de fer una mica tots i totes. Era una lliçó de persona i que intentarem doncs reproduir el que podem, doncs la seva manera de ser. El torn de tarda d'aquest divendres l'acabem a Osona perquè a Vic fa poc més d'una hora ja ha arrencat l'edició 2022 del Cabró Rock amb artistes de la talla de Manel de les Oques Grasses i també de l'orquestra Diversione. Seran en concret dos dies de festival, avui i demà, i la previsió és que es desplegui amb un ple absolut. Anem-hi en directe, allà hi tenim a la nostra companya, la Mariona Pujol. Mariona, molt bona tarda, explica'ns com ha arrencat aquest festival. Bona tarda, Clàudia. Doncs ja ho veieu, arrencat molt diferent de l'any passat, sense cadires, sense mascaretes, tot just ara comença a arribar la gent per encarar aquestes dues jornades de música en català sense parar. I per parlar-ne tenim amb nosaltres en Xavi Huguet, membre d'organització. Bona tarda, Xavi, com estàs? Bona tarda, molt bé, molt bé. Escalfant motors, no, ja per aquests dos dies? Sí, molt contents de tornar a estar aquí, de tornar a estar aquí sense pandèmia. Vam fer un primer any que no va sortir, un segon any amb pandèmia, i aquest consolidem, creiem, com a referent de festivals de Catalunya, per fi. Sí, sí. És un festival molt jove, però heu arrencat amb bon peu. Teniu una cartellera que es fa dir sí senyor. No sé si això us porta cap a un camí de consolidar-vos encara més. Bé, de fet, quan vam néixer com a Cabró Rock, la idea era consolidar-se. De fet, una de les idees que teníem era fer una cartellera molt transversal que contemplés moltes edats i públics diferents per tal de poder disfrutar amb diferents públics d'aquest doncs, festival i de la música en directe, que l'hem trobat molt a faltar. Perquè parlant de públics diferents, tenim avui dia 10, dia 11 i el dia 12 és per un públic més menut, no? Sí, portem els, bueno, fem Cabró Kids, que venen al Reggae per Xics, fem jocs gegants, hi haurà monitoratge, hi haurà inflables, i és a la tarda, entenent que farà un dia fantàstic, és un bon dia per venir a passar la tarda aquí. Sí, sí. Molt bé, Xavi, no sé si ens pots dir algunes de les propostes musicals que tenim en aquest Cabró Rock. Bé, de moment tenim els Detallets, que ara parlaran, que és com un fenomen social que hi ha hagut. Llavors, Oques Grasses, que farà un dels únics concerts que faran a Osona. I llavors, Catarres, que presentaran el disc aquí també per primer cop. I Tacabant, que també presenta. Sopa de Cabra, Manel, és a dir que discurs n'hi ha molt. Doncs felicitats, que vagi molt bé i que ho gaudiu durant aquests dos dies. I ara també tenim l'honor de poder parlar amb Detallets, els tenim aquí, toquen aquest vespre. Bon vespre, nois, com esteu? Què tal, com va? Molt bé, doncs amb moltes ganes de tocar aquí a Vic, que és el nostre segon cop. Primer vam estar al Música Viva i res, moltes ganes de Cabró Rock. Repetiu aquí a Osona, no, doncs? Amb quines propostes? Què portareu avui sobre l'escenari? Home, estem portant tots els temes, els 40.000 que hem tret aquest any i una mica tot el que hem anat fent, tots els singles, i és un directe que mola molt, que és nou d'aquest any i ja preparant pel disc de l'any que ve. Vosaltres sou un dels grups joves d'aquest nou panorama musical català. Fins la data d'avui pensàveu que la música en català s'estava estancant? No, jo crec que al final ha anat evolucionant des de va passar pel rock, el mestissatge, ara està anant doncs, cap a... Si va cap a nosaltres, cap al reggaeton, però si no cap a les músiques urbanes, bueno, ja tot, no? Sí, jo crec que hi ha una constant evolució i cada cop surten més grups i més gent jove doncs, que fa coses emergents. Molt bé, nois, doncs, moltes gràcies. I una pregunta, de l'1 al quan dediqueu una cançó al Nou TV aquesta nit? De l'1 al 2. Saps jugar o no? No, explica'm el joc. Vale, la cosa és, tu em dius, de l'1 al què, canteu, bueno, dediqueu una cançó aquesta nit, I diem, vale, de l'1 al 2, diem, vale, 1, 2, 3, vale, no ho he dit, però torna, de l'1 al 3, va.
Un, dos, tres, dos! Vinga. Molt bé, doncs aquesta nit una cançó pel Nou TV i també tenim l'honor de parlar amb Clima, un dels altres grups que toca avui, de fet, en poca estona, no? Aquí res, aquí 10 minuts comencem, com a molt. Ja heu fet proves de so, com van els nervis? Estic fent un check molt ràpid, però sí, sí, molt contents, amb moltes ganes, sí, sí. És la primera vegada, de fet, és el primer disc que traieu. No sé si ens podeu parlar una mica de la vostra proposta musical. És una proposta musical que hem volgut agafar una mica tot el que ens venia de gust tocar i englobar-ho en un disc, i ho estem presentant, vull dir, res, hem fet 3-4 bolos i ara arrencant una gira d'estiu estem molt contents. Felicitats, i per qui no us conegui, inspiracions, d'on neix la vostra música? Doncs neix d'escoltar molt del que hi ha en el panorama musical català i les nostres inquietuds, al final mesclar-ho tot i poder treure un projecte que ens mogui nosaltres. Doncs suposo que 2021 treure un disc i 2022 portar-lo al Cabró Rock és tot, ja és tot un èxit. És brutal, vull dir, poder quasi començar també la gira d'estiu en un festival com aquest és brutal, i estem molt contents d'aquesta oportunitat. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta merda, que vagi molt bé. A vosaltres. I a fer molta música. Merci, merci. Doncs ja heu sentit, propostes noves, propostes ja amb anys d'experiència com Sopa de Cabra o Cas Grasses també d'aquí d'Osona, que tornaran a tocar, i bé, qui vulgui. De fet, us he de dir que aquest festival ja ha venut el 90% de les seves entrades, així que en quedaran poques per les persones que s'ho repensin a última hora. Ara queda temps, Mariona, per qui s'ho repensi. Potser algú ens ha vist ara i està anant cap a l'entrada del recinte per agafar la seva. Mariona Pujol, que vagi molt ben directe des del Cabró Rock, aquest festival que es desplegarà avui i demà a la ciutat de Vic. Nosaltres ho deixem aquí, però tornarem la setmana que ve, tornarem amb notícies importants. Una és l'arrencada de la selectivitat, que començarà dimarts i finalitzarà dijous. L'altra, ja ho saben perquè fa molts dies que en parlem, començarà la Patum. Per això mateix connectarem pràcticament cada dia en directe amb el nostre company l'Eric Caldré, que ens porti cada dia l'última hora de la festa per excel·lència del Berguedà. Ho deixem aquí, tornem dilluns, els esperem a 2:15. Que vagi bé.